Nosaltres organitzem cada any, com a la tradició, la clotxa. La clotxa de sardina, la típica. Llavors, comissió de festes, el que fem és organitzar, coure-ho i preparar-ho tot, i la gent a les 9:30 comença a vindre i se mengen la clotxa. Se la poden menjar aquí o prendre-la com vulguin, normalment se la mengen aquí. I la clotxa la fem amb els productes tradicionals i riberencs, com mana. Sí, bueno, aquí és la típica de sardina, Sant Antoni, sardina, però la gent que no li agrada sardina, tenim a disposició unes barbacoes que se la poden portar, llanguanissa, botifarra, el que ells vulguin de casa i s'ho poden fer, sí. També es poden calentar el pa, torrau. Molt bé, ens han venut quasi les 600 clotxes que teníem previstes, tot i que és un dia laborable per nosaltres, és festiu, i la gent pues, ha complit en la tradició de cada any de menjar la clotxa. Bueno, la veritat és que sí, que francament és una mica aviat encara, no? Però en tot cas sí dir que, tot i que la humitat és important i la climatologia no, és, no ens acompanya, però bueno, ja ho sabem que en aquestes dates la setmana dels barbuts fa molt de fred, però sí, la gent ha vingut de manera, jo diria, que massiva en aquesta festa, que és la festa major d'hivern de Móra d'Ebre, i que fa molts anys aquesta festa major era una festa molt, molt potent a Móra d'Ebre, i que des de l'equip de Coveral que intentem d'alguna manera és tornar a recuperar l'esplendor d'aquesta festa que es feia anys enrere. No? Jo crec que comença a prendre una volada, la gent comença a veure que aquesta festa té el seu interès, té un interès, jo diria, local molt important, perquè posa de relleu actius molt propis del territori, molt propis de casa nostra, com són la pagesia i la gent que han dedicat cos i ànima aixecar les seves respectives llars i les seves respectives poblacions, doncs, dedicant-se en aquest tema de la pagesia. I jo penso que estic, bueno, jo diria que estic molt satisfet de veure que la gent, doncs, ve, menja la clotxa, participa de la ballada de la Jota, ara farem els tres tombs en els quals, com heu pogut veure, hi ha multitud d'animals i de vehicles, també després farem la benedicció dels animals, veia tot un seguit de festa al Ball de la Tarda, en fi, tot un seguit de festa que la gent participa i que al final, doncs, per un alcalde, com és el meu cas, doncs, et complau veure que quan se fan coses, doncs, la gent respon, no? Això és el típic tres tombs, no? Els nens
que estan vestits de catalans, fan els tres toms dalt d'un remolc d'un tractor al municipi, amb una sèrie de carrers que ja estan establerts en aquest sentit, i al darrere hi va tot un seguit de cavalls, de carruatges, de diferents equipaments, tots relacionats amb el món de la pagesia i amb el món de Sant Antoni, que finalment passaran per davant de la comitiva, diguem-ne, eclesiàstica, no? On hi ha el capellà, i en aquest cas jo mateix també acompanyant-lo, i reben la benedicció del dia de Sant Antoni, que és tradicional aquí a Móra d'Ebre fer això. Tot seguit, després, cada persona que vol portar qualsevol animal domèstic, doncs el pot portar perquè sigui beneït. Thank you.